nosaltres com a ONG portem 8 anys treballant en cooperació. Ara mateix, després d'un any, estem fent balanç de tota la feina que hem estat fent. Ens donem compte que la feina ens queda molt per fer, perquè ara mateix ja estem treballant i vinculats a d'altres associacions del barri, d'altres institucions, som un referent dels CAPs de Barcelona, o sigui que cada cop estem treballant molta més gent que necessitada, i ara seria que aquest segon any la nostra tasca seria com a millorar molt més aquest servei, perquè fins ara, al llarg d'un any, hem fet 700 pacients, són pacients que han estat tractats o rehabilitats completament, perquè no és una assistència purament assistencial, sinó estem parlant de rehabilitar boques i donar un altre cop la salut. Això vol dir que és molta tasca, no és un treball puntual amb un pacient, sinó és un seguiment. Ens adonem compte que hem fet 700 i pensem que, o el nostre desig per al següent any seria poder doblar aquest número. Oh,